Lucy Morera, Hola, benvinguda. gràcies. Benvinguda també a Calders Juga, que avui has estat aquí. Ella porta un prototip de joc, d'un joc que es diu Arriscat. Llavors, explica'ns una miqueta de què va el teu joc. És un joc, que ara no me'n recordo com es diu, de Push and Luck, que és d'atzar i que és per aconseguir uns quadres. Tenim un pintor que ha fet uns quadres, però a aquest pintor li agraden molt els gats i a cada quadre hi ha posat un gat. Llavors es tracta d'aconseguir el màxim puntuació per aconseguir els quadres. Els quadres aquests que tenen els gats. Caram. I aquest joc em comentaves abans que és un joc que has fet amb la teva parella? Correcte. I entre tots dos heu estat allò maquinant... Sí. Vam conèixer un joc que més o menys ens va donar la idea de poder fer aquest i llavors el vam fer a partir d'uns dibuixos d'un amic nostre que es diu Octavi Intente, que és artista, que és pintor i dibuixant. Llavors vam provar-ho així i vam dir no, ho hem de fer d'una altra manera i ara ell ha fet els quadres especials pel joc. Que guai! Sí, aquí teniu tot el ventall de la part artística, la part de mecànica, la part de narrativa, tot ben juntet. Ho hem intentat. I llavors, com que ets una de les persones que porten prototips, vaig a preguntar-te per al tema del prototip. O sigui, des de la idea que tens fins al joc que porteu avui aquí, que la gent pot jugar, com ha sigut aquesta evolució? És el que et deia, que primer ens vam centrar en un joc que ens va donar idea per poder-lo començar i llavors l'hem anat elaborant, hem demanat que ens fessin aquestes pintures, per tant hem treballat conjuntament amb l'artista i ja està, l'hem anat ideant i l'hem portat. Llavors, el joc, des que vosaltres el penseu, teniu aquesta primera versió i la poseu en coneixement del públic, què us ajuda el públic a canviar del joc? Us ajuda a ajustar... Sí, bàsicament hem vingut i ja n'hem fet de proves amb amics nostres i llavors el que busquem és el feedback per poder modificar i ara ha estat un plaer poder estar allà fora amb gent que s'hi dedica, perquè ja hem dit que professionalment és difícil, però sí que n'han fet molts de jocs i que llavors ens han ajudat en les regles poder veure com les podem ordenar i com podem modificar coses. Molt bé, doncs escolta'm, nosaltres aquí a Calders, ja saps, hem fet aquest any sobretot una aposta molt clara perquè puguem venir gent que té prototips i posar-los a disposició de la gent perquè els jugui i esperem que d'alguna manera també us emporteu tot aquest feedback que necessiteu. I jo, la veritat, ja, quan acabi les entrevistes i tot això, me passaré per allà perquè jo vull veure això. Molt bé. M'agrada molt també el tema artístic, o sigui que estaré encantada de poder-lo provar. Molt bé. Teniu previst en algun moment, o teniu ja alguna data com per sortir, com per anar a presentar-lo a editorials? No, també un dels motius per venir aquí era per conèixer altra gent que ens pugui ajudar i orientar cap a les editorials. Sí que des de Terrassa tenim contacte d'una persona que sí que ja n'ha fet de jocs, per tant ja tenim una via, però en volíem conèixer d'altres. Volíem conèixer altra gent perquè no en tenim ni idea, no venim d'aquest sector, som jugadors nosaltres, però no som creadors, i aquest ha sigut el primer que hem fet, per tant desconeixem completament i ha sigut això un plaer poder contactar amb gent que fa molts anys que hi és i que s'hi dedica. Molt bé, doncs esperem que per al proper Calders Juga ja poguéssim tenir aquí el joc, això estaria molt bé. Molt bé, ens encantaria. I en tot cas, si la cosa prospera i al final pot sortir a la venda i això, esperem també que ens aviseu. Segur que us en passarem un en el Marc, ja li hem dit que segur que en tindreu almenys un, però jo suposo que més, per tant, sí, el podreu jugar. Ens agradarà molt tenir-lo. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu.